En una cervesa negra pots trobar sabors com xocolata, cafè, vainilla, canyella, com raïm, cirera, regalèssia, pots trobar moltes coses. Una cervesa negra, el primer que veus i et crida l'atenció és el color que té, i normalment tenen molt cos i són com molt robustes. El que m'agrada d'una stout o una porter o alguna cosa així és que te la pots beure durant molt de temps. Una imperial stout és per disfrutar-la, per exemple, i a mesura que agafen temperatura també notes matisos diferents i és com el que més m'agrada de les cerveses negres en general. Van canviant, no es queden igual sempre. És com un viatge a través de la mateixa copa de cervesa.